Infomasso. Telenotícies, disculpin les molèsties. Notícia d'última hora. Vaig fort! Vaig tan fort que el disculpin farà un programa especial. Això sí que serà fort. El de la M celebra 300 programes amb una gran festa al carrer. Programa en públic i un concert gratuït. El Disculpin les molèsties estarà d'aniversari, no us ho perdeu, el dissabte 9 de juny. Davant del Mar Blau, en allà farem soroll. 9 de juny, Canet de Mar. Festival Off. Festival Off de Ràdio al carrer, Això sí que ens agrada. Disculpin les molèsties. Per més informació visiteu la web www.dlamradio.tk.